L'Ajuntament de Castelló d'Empúries ha estat beneficiari de les ajudes del programa de millora de la competitivitat i dinamització del patrimoni històric amb ús turístic, inclòs en el Plan de Recuperació, Transformació i Resiliència i finançat per la Unió Europea. El Ministeri d'Indústria i Turisme ha confirmat doncs la concessió de 2.998.742 euros per a dos grans projectes en aquest municipi. En concret, el Palau dels Comtes rebrà una inversió de 2.213.658 euros per a la seva rehabilitació i ampliació, amb l'objectiu de millorar la sala i fer-la més accessible i funcional. Per altra banda, l'Ecomuseu Farinera disposarà de 785.084 euros per a la renovació museogràfica, potenciant-ne el valor cultural i millorant-ne l'experiència al visitant. Bé, doncs fa un temps que el museu ja vam comentar que arran del pla estratègic que havíem elaborat el que teníem clar és que havíem de replantejar el relat del museu. La col·lecció és la que és, però hem de poder-la explicar de manera que sigui molt més propera a la ciutadania. En aquest sentit, hem fet una revisió del contingut, renovarem tota la museografia en base a 5 grans blocs, que són territori, que són societat, que són procés productiu, aigua i energia, i finalment un espai sobre l'alimentació que ocuparà el que era abans l'espai empordanat. I tot això amb dos conceptes també transversals, que són innovació i tecnologia i que són sostenibilitat. Amb tot això construïm un nou discurs i és un discurs que també, tot el que és la seva implementació, té en compte sobretot temes d'accessibilitat i temes de sostenibilitat. Tot i que el projecte ja està redactat, l'Ecomuseu Farinera només té 1 any i 3 mesos per desenvolupar-lo. Sí, exacte. Nosaltres en aquest projecte ja hi hem estat treballant, el que passa que com que a priori encara no sabíem de quina manera el podríem finançar, doncs era un tema en el que no hem deixat de treballar-hi, però tampoc l'hem apretat. Ara hem d'acabar de tancar-lo, no crec que triguem gaire, i llavors en sí apretar gas a fons per arribar als terminis que estan establerts en la convocatòria. En principi la convocatòria diu que ha d'estar acabat el març de 2026. Aquest programa d'ajuts està destinat a projectes sostenibles de manteniment i rehabilitació del patrimoni històric amb ús turístic. L'Ecomuseu Farinera buscarà amb aquesta important injecció econòmica un model més sostenible i innovador que beneficiï tant els veïns com els visitants per continuar posant en valor el patrimoni amb visió de futur i compromís amb la comunitat.